Atenció, closa, que havia picat una truita. Ja la veiem per aquí. Està enganxada, ja. Està molt destrossada, la pobra truita. Mira com salta. Mira. Mira com ve. Aquí la tenim. Quina bellesa de truita. És preciosa, però com la podem apreciar. Quins colorets. Jo diria que és Fario, però nascuda sí. Al riu. Jo dic que és un creu entre Fario i País. Sí, una creuament. Pot ser un creuament, també. Ho deixarem viure o ho deixarem morir? Deixarem lliure. D'acord. Grava, pollastre, sisplau, grava. Sí, ja gravo, ja. Atenció al moment. Culminant. Ha marxat com una fletxa. Llastre, gràcies per gravar.